El 2004, la professora Naomi Oreskes, de la Universitat de Califòrnia a San Diego, va investigar 928 articles científics que tractaven sobre el canvi climàtic global i que van ser publicats entre el 1993 i el 2003 a revistes de referència. Cada un dels articles o bé atribuïa el canvi climàtic a l'acció humana o bé no en deia res sobre les causes. La seva recerca la va publicar a la revista Science. Per contra, el 53% d'una mostra equivalent d'articles a revistes no revisades per científics suggereix que l'impacte dels humans en el canvi global no està demostrat. Al documental Una veritat incòmoda, Al Gore atribueix a aquesta diferència percentual que hi hagi encara massa ciutadans i polítics que no creguin en les causes del canvi climàtic global. Doncs a més de la relació entre les declaracions d'escèptics del canvi climàtic i grans empreses energètiques, hi ha una altra causa que provoca aquesta diferència entre què opina la classe científica i què percep la ciutadania. Quan hi ha un debat públic sobre un tema científic, es convida a un representant de cada una de les posicions encontrades, però no arriba clarament que cada opinió no representa el 50% dels especialistes. Si voleu comprendre la posició de la comunitat científica davant les dades que expliquen el canvi climàtic, suggerim que seguiu les conferències de l'Aula d'Ecologia organitzades pel Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, CREAF, i l'Ajuntament de Barcelona, que tenen lloc els dimarts a 7:45 a la Casa Lluís Calvet.